dimecres aquest gest desapareixerà del centre de Manacor. Comença la recollida selectiva porta per porta. Cada dia s'haurà de treure una fracció de residus diferents. És una mesura que ja estava planificada molt abans de la crisi sanitària, però ara, a més, servirà per evitar desplaçaments. En la situació en què estem, aquesta mesura el que permetrà és evitar desplaçaments i facilitar al màxim el reciclatge, ja que la gent podrà deixar els residus just davant de la seva porta. A tot el municipi només se separen el 13% dels residus i l'objectiu és arribar al 50% abans que finalitzi el 2020. Fins ara els veïnats del centre de Manacor ho han tingut difícil per reciclar per la falta de contenidors de reciclatge. De fet, aquí a la plaça Arquitecte Bennassa hi ha un dels pocs punts de recollida selectiva i, com veus, sol estar ple de fems. L'actual situació de confinament pot fer que es trigui més temps del previst a retirar aquests contenidors soterrats per la manca d'empreses que ofereixen aquest tipus de serveis. El canvi de sistema de recollida al centre forma part d'un projecte més ambiciós a tot el municipi que té com a objectiu que se separi la matèria orgànica del rebuig. Els centres de poblacions o poblacions aïllades seran a porta i després a perímetres de poblacions serà, o a altres poblacions, sobretot costaneres, serà amb un 5 contenidor orgànic. Si se separa correctament, la generació de rebuig, que es podrà treure cada dimecres, serà mínima.